Hola, ja tenim sobre la taula una nova frase èpica, una nova manera de demostrar un estadisme polític per part d'un dirigent processista. En aquest cas hi ha tocat el torn a Raül Romeva, que ens ha dit que cal votar a Esquerra Republicana, als convergents i a la CUP perquè ells puguin decidir quin sentit té el vot de les persones que els han votat. Perquè ells puguin decidir, posar-se d'acord sobre la voluntat dels electors. No han entès la democràcia, no entenen com funciona un sistema representatiu i el seu negoci es veu a venir de 10 hores lluny. La democràcia no funciona així, senyor Romeva. La partitocràcia que vostè representa no pot decidir el vot dels electors, ni la voluntat dels electors, ni quin és el sentit del vot i per què vostè el trien per representant. Al contrari, són els electors, és la gent de base, és l'independentisme de base el que decidirà en aquest país quins actors polítics, quines organitzacions polítiques i, sobretot, quines persones, homes i dones, els mereixen més confiança per representar-los al Parlament i des de la Generalitat de Catalunya fer la independència del país. No han entès la democràcia, no tenen cap sentit demòcrata, no tenen cap sentit de la realitat ni de la representativitat. L'única cosa que tenen és un sentit de negoci. I això no ho podem permetre i no ho permetrem. Força Catalunya posa a disposició de tothom unes eleccions primàries obertes, on tothom es pot presentar, on tothom pot ser elector, per escollir una llista oberta de persones independents i independentistes que representin efectivament i sense filtres la voluntat popular d'aquest país, per anar a les institucions i que no siguin els partits polítics els que defineixen el vot de la gent, sinó que sigui el vot de la gent el que defineix l'acció política.